Aquesta és la meva besàvia. Què feia servir quan era esfercita amb electricitat? Ai, com que no teníem electricitat, fèiem per anar a dormir, teníem una espelma. I aquella feia una mica de llum i l'apagava. Després, per estar-nos allà, abans d'anar a dormir, teníem una teia. Una teia era una mica d'arbre que teníem i l'enceníem i feia una mica de llum. I era el llum que teníem abans. Àvia, àvia, una pregunta. Digue'm. Què feia servir amb l'electricitat quan eres petita? Quan era petita l'electricitat anava a 125 volts i només teníem electricitat, bombetes a les habitacions, els lavabos, una planxa que era, no era amb aigua, una planxa senzilla i res més. Com era l'electricitat quan eres petit? L'electricitat sempre ha estat igual. És una corrent elèctrica invisible que va per dins dels cables, per dins dels fios elèctrics. Sempre ha estat igual. Tenies alguna joguina que anava amb electricitat? No en tenia cap, jo sabia que era l'electricitat. Quan fèiem un tren o fèiem llaunes de sardina amb un cordill i apa. I com que vivia pas a l'electricitat d'aquell poble, no sabia pas com era. Fàvem un lastre de sardines buides i fèiem un tren, i ja, un tren, mira, amb un cordill, anava estimant i ja, així jugàvem. I com ho fèieu sense electricitat? Doncs pues mira, que era el que anàvem fent. El llum agafàvem un espelma, o un llum de canguro. Era el que era més modern, era el llum de carburo. O una espelma, o coses així. I com ho fèieu sense electricitat? Doncs pues mira, que era el que anàvem fent. El llum agafàvem un espelma, o un llum de carburo. Era el que era més modern, era el llum de carburo. O una espelma, o coses així. On treballaves? On treballava? A Ripoll, a Can Colomer. Allà vaig començar a fer pràctiques i anar fent. I llavors vaig anar canviant de puestos i anar fent fins que vaig quedar a la Farga, que allà ja em vaig jubilar, vaig plegar. I com creus que serà el futur de l'electricitat? És una cosa que cada vegada és més àmplia, més gran, i no sé, pot ser. Que surten coses noves, tecnologies noves i van pujant. Ara hi ha l'energia solar, que és el que es porta ara i va evolucionant i no sé què vindrà. Sempre hi ha coses més...